De la intel·ligència artificial, us en donaré una petita visió, és una branca de la informàtica que pretén replicar tasques que quan les fan els humans se'ls diuen intel·ligents. És a dir, per exemple, traduir un llibre, passar un text de sonor a escrit i d'escrit a sonor i moltes altres qüestions. La seva aplicabilitat i el seu impacte és enorme. Per exemple, últimament està molt de moda això que en diuen el GPT, el xat GPT 4, hi ha diverses versions. Per donar-vos un exemple de l'impacte que té, en el primer mes d'exercici d'aquesta tecnologia, el primer mes d'haver sortit, ja tenia 3.800.000 usuaris. Perquè veieu el tipus d'impacte que té. Com tota tecnologia, té un potencial molt beneficiós, però també té un potencial negatiu, una possibilitat gairebé de fer degenerar la pròpia intel·ligència humana, segons com s'utilitza, si no s'utilitza bé. La primera cosa, i una de les que jo insistiré, és que hi ha una gran confusió i que ja ve generada pel propi nom d'intel·ligència artificial, la paraula intel·ligència aplicada a màquines, i aquesta confusió es pot explicar per dos aspectes. Un cantó, hi ha els que estan fascinats, que estan enlluernats, gairebé podríem dir, no solament per les tecnologies, per les tecnociències, que dic jo. Tecnociència vol dir l'acoplament inseparable de tecnologia i ciència. Doncs, el que estava dient és que hi ha una fascinació enorme que fa que, per exemple, s'atribueixi que hi haurà d'aquí un temps, cada vegada ho posen més a prop, superintel·ligències que superaran la intel·ligència humana. I això també genera por. Genera por en quant a que aquesta intel·ligència artificial pot arribar a estar al servei del domini i del control de les persones. Per exemple, el conegut físic Stephen Hopkins va fer un article, conjuntament amb els seus companys, que venia a dir que el perill més gran que té la humanitat és la intel·ligència artificial. Se l'ha de controlar, que no es pot deixar que vagi pel seu compte. Bé, l'objectiu, per tant, d'aquesta xerrada, d'alguna forma, és ajudar a treure aquesta confusió, de situar la intel·ligència artificial en el marc de la vida humana i, en particular, de la intel·ligència humana. L'origen que m'hagi dedicat a aquest tema és que quan jo vaig entrar en el món de la investigació en intel·ligència artificial a meitat dels 80, em va preocupar de seguida molt. Era un moment en què la intel·ligència artificial estava en un moment eufòric i que deien que farien coses enormes i que superarien aviat la intel·ligència humana. A mi em va preocupar que els que posseïssin aquestes màquines intel·ligents es podrien convertir en uns dictadors i que podríem acabar tenint una dictadura digital, cosa que encara és certa. Ens hi aproximem, ni ens n'adonem del que ens arriben a controlar. Les plataformes digitals, que nosaltres les alimentem, saben més els nostres gustos i com som que nosaltres mateixos. És a dir, hi ha tot un perill. I l'altra cosa que encara em va preocupar més és que segons com es fes servir, que si quedaven enganxats en aquestes tècniques que et solucionen molts problemes
i que t'ho fan automàticament, que la intel·ligència humana degenerés i poguéssim tenir... Que, de fet, ja no tenim la pròpia educació, ja ens ha fet intel·ligències programades, que dic jo, que és el títol d'aquest llibre, i que hem de passar a creatives. Intel·ligència programada és una intel·ligència que pren uns coneixements a escola i després a la vida i els aplica. I segueix uns patrons de comportament relativament fixes i això prové que ja a la mateixa escola el nen per si mateix, la intel·ligència humana és creativa, té una llibertat creativa d'ella mateixa. Però l'anem tallant, aquesta, els anem adoctrinant. Adoctrinem els nens perquè es comportin d'una determinada manera i els anem tallant les ales creatives. I es converteixen en intel·ligències programades i aquestes intel·ligències programades tenen un competidor actual molt gran, que és la intel·ligència artificial, que les pot desplaçar perquè si es dediquen a fer tasques purament programades, ho faran millor les màquines. Per tant, hem d'anar molt al tanto. El problema bàsic, per poder-ho explicar, em tinc de remuntar una mica a gairebé al Renaixement, ho miraré de fer ràpid. Al Renaixement europeu comença la gran mutació cultural de la humanitat, de l'última, que és passar de la cultura agrícola a la cultura industrial. Aquesta mutació encara no l'hem paït i ens costa i no hem... Perquè la potència que ens dona la tecnologia, continuant amb la guerra, ens pot portar molt malament i l'impacte que tenim sobre la naturalesa. Es pot portar... A més, va passar una cosa que la revolució industrial i científica van entrar, com que la religió estava molt lligada en el món agrícola, va entrar en conflicte, i també un conflicte de poders, cal dir-ho, amb la ciència. Hi va haver un conflicte ciència-religió important. El resultat, d'alguna forma, és que la pròpia ciència es va quedar sense guia, i la tecnociència sense guia ètica, sense una guia que la dirigís cap al bé comú. I va quedar més aviat en mans dels estats, i en particular del que jo en dic plutocràcia, que vol dir el poder de la riquesa, el poder del diner, i de l'imperialisme. I gràcies a ella es va iniciar tota la colonització del món, que no és cap cosa per enorgullir-nos, perquè van fer desastres enormes, van massacrar cultures, bé, val més que no m'hi estengui perquè és molt trist. A més, en aquesta època, degut a que les religions queden lligades més aviat a l'agricultura, perquè van conviure els dos sistemes, solament gairebé al final del segle XX, bueno, gairebé a meitat del segle XX, l'agricultura no es converteix en industrial. Però van néixer també les ideologies, i en particular va néixer la ideologia cientista, que és una ideologia que et dona a la tecnociència una importància vital, que la fa gairebé l'únic coneixement veritable. La tecnociència és l'únic coneixement que val. Tots els altres coneixements els qualifiquen de subjectius i, per tant, que no tenen massa importància. El que és el fonament de tot l'univers és la matèria, l'energia i la informació. Informació entesa com dades, com l'estructura de la matèria i de l'energia, aquesta informació. La intel·ligència humana creuen que emergeix de la matèria i d'aquesta energia. Quan està clar que és la intel·ligència humana la que crea la tecnologia i les tecnociències. És ella que les crea. I llavors és el que et diuen, no, és que sorgeix de la ciència i de la matèria. I
La mateixa intel·ligència artificial és una creació de la intel·ligència humana. Les màquines, com us ho explicaré, no ho són d'intel·ligents. Els que ho són els que les fan. Aquí hi ha, en aquesta formulació materialista de l'univers i del propi home, que som màquines fisicoquímiques, i que som, de fet, processadors d'informació com els ordinadors fets de carn. Aquesta és la cosa de dir que de la matèria sorgeix tot. Això porta molts errors. Un error és confondre l'abstracte amb el concret. És a dir, es dona més importància a l'abstracte, a les abstraccions, per exemple, a una vibració electromagnètica, a una ona electromagnètica, que a un color, quan el concret i el primari sempre és el color. L'ona electromagnètica ha vingut com una explicació, una cosa que hem creat per entendre millor i per manipular això, però el que és primari, el que és concret, és el color. I de tantes altres coses podríem dir. Una hora de dolor i una hora de plaer per la ciència, tot és una hora. No ho distingeix, és una hora. Però per nosaltres és molt diferent, no? I llavors hi ha una confusió molt gran. També hi ha un afany, com he dit abans, de creure que és l'únic coneixement i, per tant, que s'ha d'imposar i que és el que mana. I això ha facilitat que la ciència i la tecnologia quedés en mans del que deia abans de la plutocràcia i de l'imperialisme. Un altre error bàsic que hi ha al darrere d'això és creure que la llengua, i en particular la llengua matemàtica, que les llengües descriuen la realitat. No, la llengua és amb el que nosaltres donem significat, i que ve de la comunicació, significat a les coses, però un significat que depèn dels nostres sentits, depèn de les nostres capacitats. És una creació humana. El món en el que vivim és una creació nostra a través de la llengua. No és una descripció. La realitat, ara veurem, quan parli de la intel·ligència, va més enllà. Jo, en canvi, proposo, en lloc d'aquesta visió materialista, jo proposo una visió on la intel·ligència és el primordial, és el primer, és el primari. I aquesta intel·ligència no solament abraça cos, ment i esperit. I aquesta intel·ligència no és solament de la vida humana, és de tota la vida. Tota vida té un tipus d'intel·ligència. I jo l'extenc fins i tot a tot l'univers. Pitàgores tenia una frase que deia: «Oh meravella, tot és intel·ligent». Això és una cosa que a mi em va impressionar i la vaig agafar i penso que la realitat està feta d'aquesta intel·ligència, que és una intel·ligència lliure i creativa. Aquesta intel·ligència humana és la que ens crea la cultura. És una intel·ligència que, com diré una mica més endavant, no és individual, pertany als individus, possessió, sinó que és cultural, és col·lectiva. Ara ho veurem quan l'expliqui una mica més. És el que crea el món de significats, com us he dit fa un moment. I les tecnologies són part d'aquesta cultura que ha creat la intel·ligència humana, que és una visió molt diferent de dir que la intel·ligència humana emergeix de la matèria. Jo la considero al revés, primària. I la matèria és un concepte abstracte que ha creat la intel·ligència per poder manipular el món, per poder satisfer les nostres necessitats. La intel·ligència humana, com deia, no és individualista, que en la mutació cultural que vam tenir a la modernitat
va entrar en el món un individualisme terrible, ferotge. El centre de la societat és l'individu. Fixeu-se que encara dura això. Tot va dirigit a l'individu, les lleis van dirigides a l'individu, tot. L'Estat es dirigeix sempre a l'individu, són els que voten. I la col·lectivitat és un conjunt d'individus, cosa falsa, perquè és la col·lectivitat la que té entitat. No podríem sobreviure ni un minut si no tinguéssim una col·lectivitat al costat. No ens sabem. Els homes, a diferència dels animals, necessiten viure col·lectivament. Doncs bé, no és una intel·ligència individual. Per tant, és una intel·ligència, ja dic, col·lectiva, vaig mirant per recordar, tinc malament la vista i em costa llegir això, que tinc lletres molt grans. Això ja ho he explicat una mica. Bé, per donar una idea de què és la intel·ligència, em parlaré de 5, que jo els dic capacitats creatives constitutives de la intel·ligència humana. O poders creatius constitutius de la intel·ligència humana. Aquests 5 poders dels que us parlaré estan íntimament lligats entre ells i constitueixen jo el que en dic la mà creativa. D'això en parlaré poquet, aniré ràpid, perquè hi ha un vídeo, si el voleu veure, entrant Jaume Agustí Collell a internet, trobareu una conferència que vaig fer a Manresa, una TED Talk, que allà s'explica en 18 minuts. I ara ho faré molt ràpid. Aquests poders són, primer, el dit índex, que li dic l'interès per la realitat. Aquest és molt poderós perquè és l'energia de la intel·ligència. Sense interès, res funciona bé. I és molt poderós perquè, fixeu-vos, en la mutació cultural que van fer la humanitat, aquest dit va canviar de direcció. El món agrícola sempre l'interès mirava al passat, perquè intentaven repetir el que era segur, el que ja havien fet els avantpassats, els avis, etc. I es repetia. I tenien por de fer coses noves. Per tant, l'interès mirava al passat. A partir del Renaixement, l'interès mira al futur i tot canvia. Per què? Perquè intervé per primera vegada la creativitat humana, se li dona importància. L'Abraham Lincoln té una frase molt maca de meitat del segle XIX que diu: si vols predir el futur, crea'l. És una frase molt acertada. Bé, doncs, aquest és l'interès. El segon dit, que no vull fer així perquè no queda bé, és la comunicació. La comunicació, que és gairebé el que ens caracteritza, una de les coses que ens caracteritza dels humans. A mi tenia un amic que tenia un gos que deia: només falta que li parli. I jo li vaig dir: és que li falta gairebé tot. La comunicació és la que crea els significats, és la que ens posa en comú els significats entre nosaltres. És la base. Tota la vida humana passa per la comunicació. El següent dit és el dit de l'anell. És el dit que jo li dic la simbiosi o la vida en comú. Aquest és importantíssim, perquè no faríem res sense vida en comú. I l'hem de cultivar. I el seu gran enemic, precisament, és l'individualisme, la separació, que es va néixer, que es va reforçant en el Renaixement, a partir del Renaixement amb la modernitat. La separació entre els individus, entre els grups, societats, entre els estats, que ens porta a les calamitats. És a dir, la separació és dels humans i jo crec que és el pecat original de veritat. El que ens ha portat i ens portarà, potser si no l'arreglem, a la fi de la humanitat, sentint-se separats els uns dels altres, amb nacions, societats, etc. I en competició.
i tot volent els uns el dels altres. El dit petit, perquè és l'últim que es posa en marxa, és el que jo en dic la investigació o la recerca generalitzada perquè no és especialitzada, sinó que es pot aplicar a totes les activitats. I la necessitem com mai, perquè no ens podem creure el bombardejament d'informació amb el que estem. Hem sempre de fer-nos preguntes, és això que em diuen, investigar-ho i arribar-ho a conèixer per nosaltres mateixos, sobretot en un món tan canviant com el d'avui. I sobretot, ja dic, per fer que les intel·ligències programades que som, que no fem recerca de gairebé res, ens convertim en intel·ligències creatives, és la base de la creativitat. I l'última característica és la llibertat, que és aquest dit, el dit més important de la mà, que aquest dit potencia tots els altres, fa que l'interès pugui arribar, si ets lliure, l'interès pot arribar a ser amor, i amor incondicional. La comunicació és sincera, confiada. La vida en comunitat es fa amb unitat d'amor. La investigació és pel bé comú. Per tant, la llibertat és, jo penso, la característica més important de la vida humana i, de fet, és una característica de la mateixa realitat. La realitat nosaltres no la podem dominar amb el coneixement. Ho intentem, però no podem. Sempre se'ns escapa. Els científics en diuen l'atzar. Jo en dic la llibertat de la realitat. Aquesta intel·ligència, jo, segons fem servir aquests dits que acabo de mencionar, li dono té tres aspectes molt importants per entendre la intel·ligència artificial després. Un és el que jo en dic la intel·ligència funcional o instrumental, que és la intel·ligència de com funcionen les coses, del com, de com fer les coses, de com aconseguir un objectiu, és el com de les coses, i una intel·ligència força abstracta, perquè per estudiar el com i divisiva es fixa en alguns aspectes de les coses i les divideix, separa els altres. La paraula ciència ve de scire, de la paraula llatina scire, que vol dir dividir. Per tant, és divisiva la ciència perquè ho necessita, fa bé de ser-ho. Necessita però d'ella no en podem esperar unitat. La ciència el que pretén fonamentalment és predir per poder controlar els fenòmens que tenim, les tecnociències, i com obtenir resultats. I, de fet, els beneficis que ha portat són enormes. D'aquí que hagi sigut tan venerada i encara se n'espera que la tecnociència ens ho resoldrà tot, cosa que és un error que ens ve ja, dic, de molt lluny. Després tenim una altra intel·ligència, que és la intel·ligència, com la intel·ligència funcional és la intel·ligència del cap, del raonament, de lo abstracte. Tenim una intel·ligència del cor, que jo li dic que és dels sentiments i dels valors, que jo li dic intel·ligència axiològica, que també agafa les arts. Intel·ligència axiològica és això, del sentit, dels valors, de les qualitats del cor. I és una intel·ligència que no funciona del bé comú, de la vida en comú. No funciona com l'altre per raonaments, sinó que funciona com funciona el sentir, per contrastos, fred i calent. Jo em sento fred com vinc de l'escalfor. Doncs aquí és una intel·ligència que ja dic, no va com a raonament, sinó que va per contrastos. I normalment els valors els creem quan ens enfrontem amb els contravalors. Quan jo veig alguna cosa que està malament, procuro esbrinar què és el que està bé i creo el valor corresponent. Per exemple, en els nens, si no vols que mengin sucre i que glaçaries i tot això, no els hi facis gaire raonaments. Ensenya'ls-hi un nen obès. I veient les conseqüències, veient el contravalor, entendran el valor del que els estàs dient.
de tenir una alimentació sana. Després tenim aquestes dues intel·ligències, la funcional i l'axiològica, la de la com i la del què i el per què de les finalitats. L'axiològica és de les finalitats, la funcional és del com. Aquestes dues són juntes, són les que jo els dic la intel·ligència de la necessitat, perquè elles dues, unides, són les que ens resolen les necessitats de la vida i són relatives a els nostres sentits, són relatives a nosaltres, als nostres interessos, són intel·ligències, ja dic, relatives a nosaltres i a les nostres necessitats. No capten la realitat en ella mateixa, la capten relatiu a el que nosaltres necessitem, els valors mateixos, a el que és important. Bé, aleshores, però tenim una altra intel·ligència, que jo li dic alliberadora o intel·ligència de la llibertat, que se li podria dir també intel·ligència espiritual. El vostre vicepresident, en Francesc Torralba, va escriure un llibre que es diu Intel·ligència espiritual, crec. Jo li prefereixo dir-li llibertat perquè és de la llibertat, perquè és una mica més laic. I hi ha molts joves que, quan senten la paraula espiritual, ja et deixen d'escoltar. I, per tant, però dic el mateix. Llavors, aquesta intel·ligència espiritual és un accés a la realitat no relatiu a nosaltres. És quan jo contemplo la bellesa de les coses. De fet, en aquesta intel·ligència el jo desapareix. No hi ha un jo a darrere. És un observador, una observació en la qual no hi ha observador. Perquè jo no conto. La bellesa compta més, la realitat, la bondat. Quan faig un acte d'amor de veritat incondicional, jo no hi soc allà. Perquè si hi soc, hi ha condicions. I aquesta intel·ligència de la llibertat és la més important i és la que la religió hauria d'adoptar per fer-se realment vàlida i acceptable i renéixer totalment. Ja ho va dir el cardenal Rahner, però això ara val per tota la vida humana. És a dir, si no cultivem aquesta intel·ligència, no ens en sortirem. És a dir, és una intel·ligència que, a més, fa que la intel·ligència de la necessitat funcioni bé. Si no, es converteix en una intel·ligència egoista, depredadora, que sempre en vol més, sempre vol més. I aquesta intel·ligència t'allibera d'això, t'allibera de l'esclavitud de la intel·ligència de la necessitat. I s'ha de cultivar la meditació, la bellesa, la contemplació. Per exemple, jo puc anar a un bosc i anar-hi amb la mentalitat de la intel·ligència de la necessitat, és a dir, per recollir bolets, per agafar llenya, per fruits, inclús per obtenir coneixements, per aprendre de coses, observant el bosc, aprendre i tenir. Però també tinc l'oportunitat de quedar enamorat de la bellesa del bosc i de contemplar-lo allà sense cap necessitat al darrere, perquè sí. I aquest estat és un estat de felicitat. Per això la intel·ligència de la llibertat també és intel·ligència de l'amor incondicional i de la felicitat. Desgraciadament, una cosa més, la saviesa humana és l'harmonia d'aquestes tres intel·ligències. No n'hem de deixar cap a banda. La de la funcional, l'axiològica i la alliberadora, és a dir, la de la necessitat i la de la llibertat. Però, desgraciadament, tenim, des de fa més de 6.000 anys, una cultura malalta. Malalta, i la prova més evident és que les guerres que s'accepten, inclús se les vol fer ètiques, se les ha volgut fer ètiques a vegades a les guerres. És un contrasentit. Bé, doncs, tenim una intel·ligència, una cultura malalta, on aquestes tres intel·ligències estan en desequilibri. I, de fet, la que és dominant
és la intel·ligència funcional. I en particular, ara, la que enamora la gent és aquesta intel·ligència que en dic de la intel·ligència artificial. Bé, i hem d'intentar lograr per l'educació, per una educació permanent, aquest equilibri de les tres intel·ligències. Ara us parlaré, ben dit això, us podré que entengueu una mica més de què va la intel·ligència artificial i com situar-la. Però abans faré una petita distinció entre tres coses que normalment les confonem. I les confonen inclús informàtics i gent bastant sàvia, o bastant intel·ligent, diria. Que són coneixement, informació i dades. El coneixement abraça cap i cor. Per exemple, ja el posaré després, l'exemple. Abraça cap i cor. La informació és un tipus de coneixement, les distincions que jo faig, és un tipus de coneixement més aviat abstracte. És el coneixement propi de les tecnociències. Us posaré un exemple. Si algú em diu que s'ha mort fulanet de tal, una persona, si jo no la conec, diré, bueno, això forma part de les regularitats de la vida. És una informació que m'arriba. Si aquesta persona pertany a la meva comunitat, es converteix en un coneixement. I jo el sento profundament. I si és propera, és de la família, aleshores ja tinc un sentiment dolorós, un dolor per aquella persona. O sigui, està claríssim. I què són les dades? Que és el que manipulen els ordinadors. No manipulen res més que dades. Les dades són el suport material de la comunicació humana, el suport, els signes. Per exemple, de la parla són els sons articulats. Els sons, les vibracions de l'aire, això és el suport del significat. En l'escriptura, la sintaxis, el suport del significat, també. Doncs les dades, els ordinadors, només manipulen això, dades. I els manipulen sense entendre res, sense necessitat. És que no ho necessiten. Les manipulen seguint les instruccions dels programes de com les hem programat. Hi ha un exemple molt clar d'això, que és quan un ordinador conegut als Estats Units, Deep Blue, va vèncer el campió en aquell moment mundial d'escacs, que es deia Kasparov. El Kasparov jugava a escacs i va sentir que perdia. El Deep Blue, l'ordinador, no jugava a escacs, ell calculava, manipulava dades i no va sentir ni que guanyava ni que perdia. Els que l'havien construït, sí, aquests sí que es van estar contents i van saber. Però l'ordinador no se'n va enterar de res. Perquè solament manipulava dades. És a dir, cal tenir-ho molt present per precisament evitar aquestes confusions. Confuci ja ho deia. Confuci deia, si no utilitzem el llenguatge en propietat, no entendrem res. Tindrem un món confús. I ara vaig a la intel·ligència artificial. Mitja hora? Va. Molt bé. La intel·ligència artificial intenta automatitzar, com us deia abans, tasques que, quan les fem els humans, són tasques difícils, són molt creatives. Per tant, els investigadors han de ser gent molt capaces d'analitzar molt bé els problemes per veure com solucionar-los. Té la seva base en la lògica, en una part, ara ho veurem. Automatitzar la lògica. Això ja ens ve de molt antic. Automatitzar o reglamentar el raonament lògic ja ho van intentar els grecs i altres, amb els sil·logismes, i després a l'edat mitjana
a les universitats s'ensenyava els sil·logismes com a regles de raonament. Llull mateix, Ramon Llull, va fer una espècie de rodes, un sistema mecànic de raonament per poder convèncer els musulmans i fer-los cristians. Leibniz, el famós matemàtic, inspirat en Llull, va intentar també que la matemàtica es convertís en el centre del raonament humà. Per entendre'ns, havíem de calcular, fonamentalment. Després això ho va agafar-ho, ja en el segle XX, cap als anys 30, dos grans matemàtics, Church, Estats Units, i aquí Turing, Anglaterra, que és el que va desxifrar el codi dels alemans que feien servir per comunicar-se als alemans, i gràcies a això va ser una contribució important a guanyar la guerra als anglesos. Bé, doncs aquest Turing ja va dir que tot el raonament lògic, ja va dissenyar una espècie de màquina, una màquina que no podia funcionar, però la idea ja hi era, que tot el raonament lògic es podia automatitzar. La intel·ligència artificial neix el 1956 a Amèrica. Un conjunt d'una dotzena d'investigadors de l'època es van trobar i van donar-li aquest nom d'intel·ligència artificial per separar-se una mica de la cibernètica que hi havia del nord, que ja existia per diferenciar-se i fer-la una assignatura acadèmica. I van néixer amb això, amb la idea de replicar la intel·ligència humana, tasques humanes, però amb una certa prepotència. Perquè van dir, la declaració que van fer d'inauguració de la intel·ligència, van dir que 10 investigadors bons, amb un parell de mesos de treballar, lograrien replicar la intel·ligència humana. Després, al cap de 50 anys, es van tornar a reunir i van fer mea culpa. Però i la intel·ligència artificial sempre ha tingut alts i baixos d'excessives expectatives de futur. Per tant, qualificar les màquines d'intel·ligència és una metàfora enganyosa. És una metàfora que ve de que si fan coses que els humans, quan les fan, són intel·ligents, llavors, per metàfora, dic que la màquina és intel·ligent. Però la màquina no les fa com les fem nosaltres. Nosaltres les fem d'una altra manera, amb la intel·ligència nosaltres. També se'ls ha volgut donar a les màquines un altre error, que també en parlaria una mica més endavant, que és màxima autonomia. Hi ha dos enfocs de la intel·ligència artificial. Un és aquest que es diu simbòlic, que ve de la lògica, que s'intenta automatitzar el raonament, és a dir, agafa un problema, l'analitza lògicament, el descomposa amb operacions lògiques tan elementals com sigui possible i gràcies a uns llenguatges de programació també molt potents i lògics, logra programar un ordinador perquè faci aquella tasca. Per exemple, a la meva època estaven molt de moda, ara no se'n parla gaire, dels sistemes experts, que feien raonaments per poder fer diagnòstics mèdics i per solucionar problemes. Per exemple, us en posaré un petit exemple, que és, imagineu-vos que jo tinc en una base de dades qui és el pare i la mare de cada persona. Ho tinc allà i vull saber les altres relacions familiars. Bé, puc fer-ho si ho analitzo, i és molt fàcil, es posa un exemple fàcil, gairebé evident, amb regles. Dic, si A és el pare de B i B és el pare de C, A és l'avi de C. Aquesta regla es pot programar directament amb els programes actuals, sistemes de programació. I
en menys de segons, em dirà tots els avis d'aquell conjunt de gent que tinc en la meva base de dades. I el mateix puc fer amb germà. Si la mare de A és mare de B i A és mare de C, B i C són germans. Aquesta regla també en donarà immediatament tots els germans. O sigui, funcionen. I un altre aspecte d'aquesta intel·ligència simbòlica és el que se'n diu la recerca heurística. Heurística vol dir que va dirigida per regles. Perquè la recerca bruta és que jo ho busco tot. La recerca heurística és que jo m'estalvio certs camins a base de donar-li regles depenent del problema que estic analitzant. Un exemple... Beuré una mica d'aigua. Un exemple de recerca heurística és el que fa Google. Molt potent. Que et busca en les bases de dades que tenen, que les inflem nosaltres, si nosaltres treballem per Google, i després això ho venen ells a qui els hi sembla. Estem tots treballant per Google i aquestes companyies, aquestes grans corporacions. De ser conscients. Això no hauria de ser així, però és així. Aleshores, hi ha una altra aproximació que se li diu connexionista, que es va inventar ja fa bastants anys, però que no s'ha pogut aplicar fins que no han hagut ordinadors prou potents i, a més, enormes quantitats de dades que s'han lograt gràcies a internet. Aquests què fan? Aquests volen imitar el funcionament del cervell dels animals, i en particular també dels humans, però han començat amb els animals amb cervells molt petits, de cucs, de veure com funcionen. I aleshores ho repliquen a base de fer el que se'n diu una xarxa neuronal artificial, que és una xarxa de connexions, on cada connexió té un pes, i aleshores aquesta com la programen, aquesta xarxa? La programen a base, l'entrenen a base d'exemples de problemes ja resolts. Per exemple, per que la xarxa neuronal pugui saber si un correu electrònic és un spam, una porqueria que no la necessito, que la tinc d'apartar, el que fan és entrenen a la xarxa aquesta, que té milions de connexions i estructurada, amb exemples de spam. Els introdueixen un missatge i li diuen aquest és un spam. I així ho fan moltes i moltes vegades. I la xarxa va canviant els pesos de les seves connexions fins que va donant respostes correctes. No sempre. Però amb un 90 i pico % dona respostes correctes, el qual és útil, però tampoc per fiar-se. A més, té una pega aquestes xarxes neuronals. El ChatGPT funciona amb una xarxa neuronal artificial. La traducció automàtica també hi funciona. I moltes aplicacions, ara és la que està més de moda, aquesta branca. Però té una pega, que quan tu vols saber com ha obtingut el resultat, no ho pots saber-ho, perquè la xarxa és tan complicada. En canvi, en l'altra, en la lògica, si em fa un error i jo no estic segur del resultat, li puc demanar una explicació. Puc analitzar com el programa ha funcionat. I el que es vol ara és aconseguir fer una barreja dels dos, que tingui els avantatges dels dos, que sigui la potència de la xarxa artificial, però potser se'n sortiran, però és difícil. És difícil. Aquests dos, ja dic, són els beneficis, i no cal dir-ho, són immensos. Sobretot si la intel·ligència artificial es posa al servei de la humana, perquè et pot treure de sobre totes les tasques que nosaltres són avorrides, repetitives, de cercar informació,
ja dic, però també són un perill. Són un perill per aquelles intel·ligències humanes que són programades, que fan tasques que ells mateixos es poden adonar que són repetitives. Si algú fa una tasca excessivament repetitiva, sàpiga que que li pot qualsevol dia venir i dir-li, escolta, ja tenim la màquina per fer-ho. És a dir, té aquest perill. Per tant, per això hi ha una certa por en el món del treball d'aquestes màquines, de que puguin crear un impacte excessivament gran en el món de l'economia. Bé, el que hauríem de fer, doncs, és dissenyar una intel·ligència artificial no autònoma, sinó al servei de la humana, que estés sempre sota el control de la intel·ligència humana, però d'una intel·ligència humana equilibrada. Desgraciadament, com tota la tecnologia, està bastant sota el poder de les grans corporacions, que la seva llei fèrrea i la primera i la cabal és donar el màxim benefici als seus inversors. Això és el bàsic. Després fan fundacions per donar caritat i cosetes per rentar-se la cara. Però bàsicament funcionen per aquesta llei fèrrea. Donar beneficis, el màxim de beneficis als inversors. I això és terrible. Perquè doncs crea problemes enormes, com veurem ara quan parli dels perills. Bé, evidentment, els avantatges ja les he dit, proporcionar informació. Per exemple, una persona creativa, com un artista, pot dir, vull fer un disseny d'una nova, cadira. Aleshores, gràcies a la intel·ligència artificial, pot dir-li, busca'm exemples de cadires de certs creadors. I ràpidament, en res, li pot donar imatges de milers de cadires que s'han dissenyat. I aleshores ell, amb aquesta informació, pot dissenyar una nova cadira o un nou objecte, el que sigui. O sigui, que ens pot ajudar molt. Ens pot ajudar molt a la creativitat nostra perquè ens treu de sobre una tasca que seria jo anar buscant totes aquestes coses. I així amb moltes coses. Els mòbils tenen multitud d'aplicacions d'intel·ligència artificial que són un suport a que puguem fer tasques més aviat creatives, que no ens hàgim d'estar concentrats en guardar informació de les coses. Bé, també hi ha una intel·ligència artificial. La intel·ligència artificial té un aspecte especulatiu, que és aquesta que vol realment, que jo crec que està destinada al fracàs, que vol replicar totalment la intel·ligència humana i arribar-la a superar, que en diuen intel·ligència artificial general. Vol dir que ataca tots els problemes, perquè la intel·ligència artificial, la que coneixem ara, ataca problemes un per un. És una intel·ligència que serveix, per exemple, el Deep Blue, que si jugava escacs, no sabia jugar dames. I per jugar dames el havies de reprogramar del tot. Cosa que amb una intel·ligència humana, si sap jugar escacs, en segons sap jugar dames. Estan fetes. El que volen ara és una intel·ligència com la nostra, general, que pugui solucionar tot tipus de problemes. I que sigui, ja dic, superior als homes. A més, volen fer màquines que creïn altres màquines més intel·ligents encara i que puguin arribar a colonitzar l'univers. I diuen, somien, que quan els homes, la vida humana a la Terra, perquè el Sol escalfi massa i ja no sigui possible, aquestes màquines seran els nostres successors a la Terra i colonitzaran l'univers. Aquestes són les fantasies que munten, però hi ha molts llibres sobre això, la intel·ligència 3.0, que li diuen, i coses d'aquestes. Molt bé. Doncs ara entrarem amb l'impacte social, que ja n'he parlat una mica,
que si va al servei de la intel·ligència humana, pot ser molt positiu, perquè pot augmentar molt la intel·ligència humana. Per exemple, cosa que aquesta és perillosa, les inversions que es fan en borsa, un 70% les fan algorismes. I avui dia a les empreses, preses de decisions tan importants com qui llogo, a qui faig fora, les prenen algorismes. A qui llogo un pis, les prenen algorismes. Tenen una autonomia que no l'haurien de tenir. Sí, i evidentment estic dient aspectes negatius que poden controlar-nos. Poden controlar-nos amb la informació que nosaltres mateixos els hi proporcionem a la web. Per tant, és molt obligat que la nostra intel·ligència pugi de nivell. Potser aquesta és una de les grans coses que la intel·ligència artificial ens pot estimular a fer. Posar-la al servei de la intel·ligència humana. Perills que té. Primer, limitacions. Se la vol fer autònoma i no se l'hauria de fer autònoma, per lo que ja us he dit. Perquè les màquines no tenen responsabilitat. I l'autonomia, que és molt important, l'autonomia de la intel·ligència, l'intel·ligència pròpiament ha de ser autònoma, si no, no funciona bé, ha de ser lliure. Una intel·ligència no lliure o programada és una intel·ligència poc valuosa. Doncs l'autonomia demana i la llibertat demana responsabilitat. I les màquines no poden respondre de res. Per tant, no haurien de tenir aquesta autonomia que els hi volen donar. Per donar-los autonomia les volen fer ètiques. Màquines ètiques. Però les màquines només fan processament de dades. L'ètica és algo sensitiu. I les màquines no tenen cap sensibilitat. I que actua per contrastos. Poden tenir molts sensors, i càmeres, i el que vulguis, però sensibilitat zero. Sempre manipulen dades. I el que poden fer és simular un petit raonament ètic. Un raonament ètic, sí, però enfrontar-se amb un problema ètic, un sentit, un contravalor, impossible. Per tant, poden fer barbaritats si són autònomes, com l'exemple del Frankenstein. Però, ja dic, les aplicacions són importants. Una de les altres limitacions que té, i no m'estendré massa, és la creativitat. I no té creativitat perquè no és lliure. Les màquines processen dades, no desconeixen la llibertat. La creativitat necessita la llibertat, perquè la llibertat és el que ens fa prendre distància dels coneixements que ja tenim i de les experiències i enfrontar-nos al desconegut i crear. Com creem, fem coses realment noves. Entrem en el desconegut i creem un nou coneixement o una nova obra d'art. Jo tenia un amic, Lluís Valls, molt, molt creatiu, de tal manera que va despedir el seu marxant perquè el volia convertir en un tècnic, en un productor de quadres. I ell apreciava tant la seva llibertat creativa que el va despedir i va viure sempre en unes condicions de vida relativament humils, per la seva llibertat creativa. Jo vaig viure un mes amb ell en un poble de Sòria i la majoria de dies que anava en bicicleta i anava a pintar, tot el que portava deia així, això no m'ha sortit creativament, i ho estripava. I eren coses precioses, a mi m'hagués agradat guardar-les. Però, perquè tenia un amor, si no ell no veia que hi havia una novetat realment creativa, la intel·ligència artificial, cosa que va dir l'altre dia que va parlar en Salvador Alsius,
que la intel·ligència és una qüestió, que la creativitat és una qüestió combinatòria. Fals. La intel·ligència artificial sí, té una creativitat combinatòria. Què fa? Per exemple, el xat GPT fa una combinació del que ja existeix. Noves, potser sí. Com si jo tiro unes cartes a terra i em surt una nova combinació. Però no entén res. Però és una combinació, no hi ha res nou. Més ben dit, la intel·ligència artificial tendeix a tancar-nos en el passat, perquè depèn de la informació del que ja existeix. I no crea res nou. Ens tanca amb el que ja sabem. Un amic meu em deia, estic content perquè la web, la Google, sempre m'està suggerint una música que m'agrada. I és important. Jo li vaig dir, com és això al revés? T'està tancant amb tu mateix, no sabràs mai res, no et coneixeràs mai cap música nova que et pugui agradar, no avançaràs, t'està tancant amb tu, i això és el que fa, tanca la gent amb el seu narcisisme, els fa més individualistes. Estic dient més aviat, ja dic mals de la intel·ligència artificial, però no vull, és una gran tècnica si es posés al servei, en lloc del diner, de la intel·ligència humana i del bé comú. Perquè podria fer tasques en educació en tots els terrenys enormes. Un altre aspecte que no té la intel·ligència artificial és sentit comú. I no han lograt. Per què? Perquè el sentit comú és algo propi de la vida. El sentit comú el tenim perquè estem totalment integrats en el nostre entorn. Les màquines no estan integrades en el seu entorn, estan programades per fer una cosa, però no estan integrades en l'entorn. Nosaltres tenim una relació que ens constitueix amb l'entorn, entre nosaltres i amb la naturalesa. I això ens dona un sentit comú que les màquines no han sabut imitar de cap manera. Més ben dit, elles, si els hi surt, si estan programades per fer una tasca i la tasca varia mínimament, doncs, per exemple, en el reconeixement d'imatges, si s'hi caguen 3 o 4 mosques en aquella imatge i ella està programada per imatges netes, cometrà un error de l'altura d'un campanar. Sí, perquè no té aquesta capacitat de sentit comú. Perills que té, ja n'he dit algun, ja n'he dit bastants. Hem d'acabar? Doncs ja crec que ja els he dit, doncs potser que passem... Sí, el perill, la vulnerabilitat més gran és les intel·ligències programades. Aquestes poden patir molt per l'avanç de la intel·ligència artificial. I, de fet, això és terrible, però és així. És més fàcil que la intel·ligència humana degradi a intel·ligència programada que la intel·ligència artificial esdevingui una intel·ligència humana autèntica. O sigui que és més fàcil que ens degradem nosaltres i ens acostem a la intel·ligència artificial que no que l'altre s'acosti a nosaltres. I aquest és el gran perill. Les conclusions... Sí, les poses? Les teniu aquí. Bé, tenim una cultura malalta, això ja ho he estat dient, un desequilibri enorme de les 3 dimensions de la intel·ligència, on predomina la funcional per fer diners i per dominar. Els que inverteixen més en intel·ligència artificial i en tecnologia són els exèrcits. Deixem que ho digui així de pas. L'exèrcit espanyol té un pressupost anual que doble el de l'ONU. O sigui que... I el que jo volia concluir és que, ja ho he dit abans d'alguna manera, que si no cultivem la intel·ligència alliberadora o espiritual, que és la intel·ligència de l'amor incondicional i de la felicitat humana, si no descobrim on està la felicitat humana, no ens en sortirem. Anem per molt mal camí. I aquí acabo. Moltes gràcies.
Si hi ha alguna pregunta... Bueno, deixeu-me dir una cosa més que no ho he fet. Agrair al CIC que m'hagi convidat a estar aquí, agrair a la Mercè, a Julià, l'organització, i a la Conxa Vallhonesta, perquè va ser la que se li va tenir la idea de que pogués venir. Molt, molt agraït a tots.